Aquesta part del TFG es veu contemplada en el primer i segon, en la primera i la segona entrega, en les dues primeres fases de les tres del TFG. Això és important perquè ens pot donar, en els casos d'un TFG d'empresa que es combini amb un TFG de màrqueting, per una empresa nova, per exemple, es pot complementar perquè genera un marc de treball. És a dir, el que estem fent en la primera i en la segona entrega com a conceptualització de negoci i pla de màrqueting no deixen de ser els objectius que després aplicaran o el marc de treball que després s'aprofundirà en el pla de màrqueting en la primera, segona i tercera entrega, en totes elles. Les diferències entre el pla de màrqueting com a TFG i el pla de màrqueting dins del TFG emprenedor és que en el pla de màrqueting com a TFG es demana molta més profunditat. I, per tant, el que abans contemplàvem només com una fase estratègica i una fase operativa, és a dir, eines per descriure i eines per aplicar, aquí es complementa amb la fase analítica. Quan parlem del TFG com a pla de màrqueting, quan parlem del TFG com a pla de màrqueting, estem parlant de, primer, molta obertura, és a dir, una descripció molt més àmplia, justificada sobretot amb la part analítica, per això introduïm aquesta part analítica, perquè ha de tenir coherència. I per altre costat, també el que es demana és molt de detall en l'explicació de la fase operativa. És a dir, les dues fases que queden a les puntes, la fase analítica i la fase operativa, floreixen i tenen molt més pes que en un TFG de pla d'empresa. Per què? Perquè el que ens interessa és saber el mínim detall. És a dir, quan estem a dintre del pla d'accions, per exemple, el mix de màrqueting, en el TFG de pla de màrqueting hi ha un apartat en el que es demana pressupostar les accions. Per tant, aquí demanem fins i tot el recompte del número de flyers. Ens interessa conèixer en detall. I el fet de que duguem a terme una acció en què llancem flyers o fem una acció digital dependrà de la descripció, per exemple, de segments. I aquesta descripció de segments va lligada al tipus d'anàlisi i a les conclusions que hem extret de l'anàlisi. Per tant, els dos elements que s'ha de donar molt d'èmfasi en el pla de màrqueting és, per un costat, la coherència des de les fases analítiques, és a dir, les primeres fases, fins a la fase operativa, i, en segon terme, la importància de que tot estigui connectat i, per tant, la profunditat d'aquesta informació.